en el Día Internacional de la Discapacidad, desde la UGT de Cataluña, la gran reivindicación, porque hemos hecho una estimación, porque datos no hay, es el incumplimiento por parte de las empresas de un 2% y una de las situaciones graves, que no sabemos cuántas, pero con esa estimación que hemos hecho, si ese 2% se cumpliera, que es el artículo 42 de la LISMI, estarían trabajando en el trabajo ordinario casi 30.000 personas, un 42% más que lo actual. Denunciar que, aunque son los únicos acceso de las personas con discapacidad al trabajo, al mundo laboral, los centros especiales de trabajo, creemos que se ha pervertido el espíritu y el origen de esos centros especiales de trabajo y tenemos que poder variar el modelo porque realmente no está funcionando. Com que és un col·lectiu invisible, la gent no sap el que està passant en realitat, es pensa a tothom que tant l'administració com les empreses continuen tenint aquest caire social i el que s'està produint és justament el contrari. Els treballadors que haurien de ser els més protegits de tot el sistema, ara per ara, 2018, són els treballadors que estan més desprotegits de tot el sistema. S'estan produint situacions d'abús, d'explotació i ja que està, diríem, fregant el tema de l'esclavitud. La negociació col·lectiva és una eina primordial per la lluita contra la degradació de les condicions de treball que estan sofrint doncs, les persones amb discapacitat. Tenen problemes per la promoció, tenen problemes per l'accés a l'ocupació i la negociació col·lectiva doncs, ha de garantir doncs, que les persones amb discapacitat doncs, tinguin les mateixes oportunitats doncs, que la resta de persones treballadores. Per un costat, a l'Acord Interprofessional de Catalunya hem inclòs tota una sèrie de mesures doncs, per traslladar els convenis col·lectius, doncs, que mesures que permetin doncs, lluitar doncs, contra aquesta discriminació doncs, que tenen les persones amb discapacitat. També volem doncs, tenir doncs, una reivindicació contra els centres especials d'ocupació doncs, que en aquests moments creiem doncs, que estan degradant les condicions de treball de les persones amb discapacitat. Són empreses que tenen un munt d'avantatges fiscals. No, quan contracten una persona tenen una bonificació en forma d'uns ingressos, de la seva quota a la Seguretat Social estan gairebé exemptes de pagar i a sobre el salari de les persones amb discapacitat que treballen en aquests centres està basat en el salari mínim interprofessional. És a dir, jo tinc una persona que gairebé em donen uns diners per contractar-lo, no em costa res a l'hora de pagar la seva Seguretat Social i a sobre treballen 8 hores cada dia per 735 euros. En els centres especials de treball per a persones amb discapacitats físiques s'està produint una situació que és que la productivitat s'està començant a exigir perquè són treballadors que normalment per la seva discapacitat no els afecta per la feina que han de fer, però com que tenen un certificat és on tenen més probabilitats de trobar una feina. En lloc de produir-se el que s'havia de produir de veritat per lo que estan pensat els centres especials de treball, que és perquè una vegada aquesta persona fa bé la seva feina, passés al món laboral ordinari a realitzar-la, cobrant el que realment hauria de cobrar per aquella feina en aquell sector de la feina que fa, el que es fa és justament el contrari. Està fent un traspàs del món laboral ordinari, si una persona té un certificat de discapacitat, cap al centre especial de treball, perquè l'empresa aquesta és molt, molt més rentable. L'empresa ordinària té dues maneres de complir amb la LISMI, que és aquest famós 2% de persones amb discapacitat a dintre de la seva plantilla. La immensa majoria estan optant no per contractar ells directament gent, sinó per subrogar un servei, contractar un servei amb un centre especial de treball i li fa aquella empresa amb persones amb discapacitat. Així ja està complint amb la legislació i aquella empresa és la que fa aquell servei. Però insisteixo, això el que fa és que se'ls està exigint cada vegada una productivitat més alta, quan estaria prohibit, se'ls està fent hores extres, quan està prohibit per llei que una persona amb discapacitat faci hores extres, i el que s'està produint és una situació de vulnerabilitat total d'aquestes persones. I per tant, doncs, creiem doncs, que a través de la negociació col·lectiva doncs, això s'ha d'evitar doncs, posant mesures concretes doncs, per la lluita contra la discriminació de les persones amb discapacitat.